La dona irreal ens explica o intenta aproximar-se a una dona que ha passat per una pèrdua, vull dir que ha patit la mort del seu fill, però nosaltres no incidim en el dolor o en el fet de la pèrdua, sinó un poquet en la reacció posterior, en la manera o en la dimensió a la qual accedeix aquesta dona pel fet d'haver passat per aquesta experiència tan dolorosa. Aleshores, paradoxalment, el que succeeix és que comença com a descobrir... descobrir que la realitat no és com l'havia vista ella fins a aquest moment. I comença a veure un poquet el seu treball diari, les seues relacions, la seva manera de relacionar-se amb tot d'una manera distinta. Digues present. Present. Ja ha passat. Digues present. Present. Ja ha passat. Digues present. Present. Ha passat. Això voldria dir que el present és impossible de fixar o de retindre i, per tant, objectivament no existiria. Jo me'n recordo de la classe a l'institut quan em van explicar tot allò del temps, que el temps era relatiu, que no existia... I tu no al·lucines quan te parlen de que realment la matèria pot ser que no existisca? Vull dir, que tu agarres este got i igual no estàs agarrant este got, estàs Exacte. Agarrant una projecció del teu cap del que penses que és este objecte, no? A mi és que l'Eduardo Ponset m'agrada molt, ai, no? I quan li escolto les entrevistes i tal, no sé, m'apassiona molt, no? Però tot el tema este de que quan morim, que som àtoms o que som partícules sí. i que moltes d'aquestes partícules no desapareixen totalment, sinó clar. Que se transformen. Sí. I clar, és ahí en estos punts precisament quan fas un poquet la relació de lo que és purament científic amb una cosa com molt més espiritual, no? Això m'agrada de l'obra, que precisament està com una unió de totes aquestes teories. Universos on potser succeeixen les coses que no han ocorregut al nostre. Universos on Elvis continua viu, on les torres bessones estan en peu i on potser tu mateix ets ric o t'has casat amb una altra dona. La narrativa de l'espectacle es desenrotlla en diversos plànols. N'hi ha un que és el més comprensible, com escenes, diàlegs, però després de tot això s'acompanya d'un concepte o d'una estètica on l'expressió recau sobretot en la imatge, en la música, en altres moments, i com que suggereixen i transporten a l'espectador un poquet a altres plànols més emocionals i que són els que més ens han interessat i els que també pense que són els que doten d'originalitat i sobretot de molta contemporaneïtat a la proposta que hem fet. Imagine me and you, and you. I think about the day and night. It's only right to think about the girl you love and hold her tight. So happy together. Da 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 da. I can't see the nobody but you all my life. When you with me, baby, the sky will be blue for all my life. Happy Together, una cançó de Starters que sona a esta obra. A més, en l'espectacle utilitzem alguns instruments com el carrillón, un piano de joguet, tamborets i efectes sonors amb la veu i un piano. Un piano que dibuixa una música transparent i senzilla que ajuda a l'espectacle a que se creï aquesta màgia que podreu gaudir. La dona irreal. Doncs saps quin moment m'agrada moltíssim de l'obra? Precisament quan estic amb els auriculars que ens hem trobat i comença com una altra dimensió, no? Que és tot com a càmera lenta. I clar, m'agrada moltíssim perquè és com el meu personatge que va sempre superveloç, atura, però després és com una altra dimensió del temps també, no? Em diuen Mickey Mouse i parla a través d'algú que en realitat no sóc jo. Bé, suposo que ja sóc jo, o més jo, perquè he ocupat este cos.
per ser més precís. El seu servei. Este espectacle, com tots els de Bambalina, és un espectacle molt sensorial en el que l'espectador fa un viatge. Durant tot l'espectacle, nosaltres anem manejant tot el que és l'utilleria, l'escenografia, per tal de crear aquestes atmosferes, no? L'actor és creador dins de l'espectacle. L'escenografia és un cub, creem aquests espais a partir d'aquest moviment del cub. També, per exemple, n'hi ha un moment en el que traguem pals de fusta i creem horitzontalitats i creem diferents espais, no? I quan vens a ma casa, que ens coneguem, que te deixe totalment descol·locada. Sí, i sobretot perquè jo també sóc superimpertinent, no? Quan perquè quan això... la frase està de... Però vostè és conscient que el seu fill ha mort, veritat? Tu no coneixes el meu fill. Disculpa, però t'he de demanar que te'n vagis. Perdone. Perdone, he ficat la pota, és imperdonable, però... ha sigut sense voler. Jo sóc la nova i ningú em respecta. Jo us en vinc fes cossons. Vaig pensar que si aconseguia l'entrevista que tots busquen, aleshores les coses podrien canviar. No s'imagina com és d'important per a mi aquesta feina. Per això no em dóna dret a fer el que fer. Ho sent de veres, eh? Crec que m'he obsessionat amb tot això, perdone. Si voleu descobrir una altra realitat, una altra manera de veure teatre, esteu convidats a La dona irreal. Que és una obra meravellosa i que vos agradarà molt, segur.